Per fer que la comunicació amb els nostres fills sigui més fluida, hem de reduir el nombre de preguntes directes. Les preguntes directes són aquelles que fem servir quan el nen, per exemple, ha fet amb l'escola una visita a l'aquàrium i nosaltres, com que volem saber com l'ha anat, comencem a fer-li tota una sèrie de preguntes. I amb qui t'has assegut a l'autocar? I quins peixos has vist? Hi havia peixos ratlles i taurons? En el cas del nen amb tartamudesa, el sometem a una atenció innecessària. Cada vegada que ha de respondre una d'aquestes preguntes, és molt probable que inici la seva resposta tartamudejant. Per evitar aquesta sensació de bombardeig, podem fer servir preguntes indirectes o comentaris. Per exemple, després d'aquesta visita a l'aquàrium, podríem dir: «Saps què? A mi m'encanten les balenes, amb els seus cossos tan grans i aquells raigs d'aigua que treuen quan surten a respirar». Amb aquest comentari o pregunta indirecta facilitarem una conversa més relaxada i el nen podrà parlar sobre qualsevol cosa relacionada amb la visita a l'aquàrium o el que li vingui de gust en aquell moment.